Aquest cap de setmana una bona representació de clubs esportius de la ciutat han realitzat les seves respectives presentacions oficials. Divendres tarda va ser el torn del Club Natació Prat al Fondo d'en Peixo. El club ha reunit els seus 150 esportistes, comptant-hi també amb les categories màster i natació adaptada per fer, com cada any, la tradicional foto de família. Queremos seguir dando pasos en la parte deportiva, intentar seguir mejorando e intentar mejorar en la captación de base, que nos está costando un poquito. Los niños de primer año siempre acaban llegando, pero tarde. Entonces nos gustaría tener desde el principio ya más niños del 2017, que es la que empieza este año. Una de les novetats d'aquesta temporada és el retorn dels nedadors màster a la piscina del Fondo d'en Peixo en el Sagnier, com havia estat fins ara. Quelcom que per una banda tapaeix una mica més la piscina, però que d'altra permet a tots els esportistes del CN Prat entrenar-se a la mateixa instal·lació. Está bien, estamos combinando entrenos de másters con absolutos también, que los que tienen un poquito más de nivel, y creo que es una, pues mira, dentro de las circunstancias, pues es una cosa que estamos aprovechando un poco a nuestro favor. La competició arrenca ja per alguns nedadors de l'entitat, mentre que d'altres comencen ara el seu procés inicial. La semana que viene tenemos la Copa Catalana Absoluta, empiezan a nadar los alevines también, ya han nadado los benjamines la semana pasada, bueno, prebenjamines también. Van empezando todo y importante, en diciembre empezarán campeonatos de Cataluña junior absolutos, en enero alevines. També ha realitzat la seva posada en escena al bàsquet pratenc, que ha reunit els seus jugadors, cossos tècnics i junta directiva al parquet del Julio Méndez. Per l'equip vermell es tracta de l'any amb més jugadors de la història, un total de 220, a una temporada on a més ha creat un equip sots 21 preferent i ha recuperat l'escola Pre-Mini-Mini, tornant a tenir una línia d'equips a totes les categories de formació, assegurant-se el futur de l'entitat a llarg termini. Bé, l'objectiu nostre sempre és el mateix, que al final és fomentar el bàsquet al Prat pels nens i nenes del Prat, no? Això ho estem aconseguint, avui ho veurem en la presentació perquè tenim molts nens i nenes que juguen amb nosaltres i l'objectiu és prioritàriament aquest i després amb els equips sènior competir al màxim que puguem, tenint en compte el nivell que tenim dels jugadors que tenim. No anirem a buscar fora allò que a casa no tenim. El curs passat el sènior 1 va descendir a segona catalana i el sènior masculí 2 va ascendir a primera territorial, categoria on també hi competeix el sènior femení. En tots tres casos, l'objectiu és ambiciós. Sí, nosaltres cada vegada estem més ben valorats, la gent ja ens coneix a nosaltres des de principi de temporada i el més important és seguir fomentant el bàsquet a nivell local i competir al més alt nivell. Seguint la mateixa línia, l'entitat treballa amb col·legis de la ciutat per tractar de promocionar la pràctica esportiva a les escoles i fer que més endavant desembarquin al pratenc aquells que ho desitgin. Hem fet un creixement molt gran en els últims anys i esperem un any en el qual passin moltes coses, esperem que sigui tot bonic i esperem també amb els equips de dalt competir per intentar pujar de categoria amb el sènior masculí i femení, sobretot. Aquest mateix diumenge al vespre també s'ha efectuat la presentació del primer equip femení de l'Associació Esportiva Prat, abans de la disputa del seu encontre davant el Can Tries.